Bon dia a totes. Avui farem la presentació sobre l'alimentació saludable durant l'embaràs. Quins temes tractarem? Doncs com hauria de ser la dieta. Donarem un exemple de menú equilibrat. Parlarem de quins aliments hem de prioritzar i quins hem de limitar. Comentarem els micronutrients a tenir en compte. Parlarem de seguretat alimentària, de l'activitat física i finalment farem un recull de totes les recomanacions generals. Què hem de prioritzar en una alimentació saludable? Doncs els cereals integrals, els llegums i les fruites i les verdures. A l'esmorzar, què podem incloure perquè sigui un àpat saludable? Doncs un làctic amb un cereal i una fruita. Quins làctics trobem? Doncs la llet semidesnatada, el iogurt natural sense sucres i els formatges frescos. Quins cereals podem trobar? El pa integral, les torradetes, els cereals sense sucres i la fruita de temporada. Aquí trobem exemples sobre l'esmorzar saludable que inclou el làctic, el cereal i la fruita. Per exemple, un iogurt natural sense sucre, amb pa integral amb tomàquet natural i un kiwi, llet semi amb cereals integrals sense sucres i una macedònia de fruites, formatge fresc i maduixes amb pa torrat integral amb gall dindi cuit i iogurt natural sense sucres, plàtan i un entrepà integral d'humus. Què hem d'incloure a dinar de sopar perquè sigui un àpat saludable? Doncs sempre ens fixem amb el mètode del plat saludable. I en què es compon aquest mètode? Doncs en la meitat del plat ha de ser d'hortalisses i de verdures, que ens aporten les vitamines i els minerals. Un quart del plat ha d'estar compost pel grup dels farinacis i dels cereals, que són tots aquells aliments que ens aporten els hidrats de carboni. I finalment, una altra quarta part del plat són els proteics, que són tots aquells aliments que ens aportaran les proteïnes. A més de repetir aquest plat a dinar i sopar, inclourem de postre la fruita o un iogurt natural sense sucres, inclourem també l'oli d'oliva per amanir i per cuinar i l'aigua. Aquí trobem els tres grups dels aliments que ha de contenir aquest plat a dinar i sopar. Com ja he dit, la meitat del plat de les verdures i hortalisses. I quines trobem? Doncs carbassó, albergínia, enciam, pebrot, el bròquil, els bolets, tots aquests aliments, ja sigui en format cru i en format cuit. Pel que fa al grup de la proteïna, quins aliments trobem? Trobem la proteïna animal i la proteïna vegetal. La proteïna animal inclou la carn, el peix, els ous i el formatge fresc. I la proteïna vegetal hi trobem la soja, el tofu, el seitan, el tempeh, tots aquests productes. Pel que fa al grup dels farinacis i els cereals, que ocupa l'altre quart del plat, què hi trobem? Doncs les llegums, el pa integral, la patata, el moniato, l'arròs integral, quinoa, blat de moro i la pasta integral. Aquí trobem exemples. Exemples d'aquest plat saludable que inclou els tres grups d'aliments. Per exemple, bajoques amb xampinyons saltejats de pernil, amb tonyina a la planxa amb pasta bullida i una taronja de postre. Un altre exemple, l'arròs amb les verdures. Les verdures ocuparien la meitat del plat i l'arròs, millor que sigui integral, i ocuparia un quart del plat, és a dir, un cullerot. I després l'altre quart del plat l'ocuparia el rap. Podem posar-hi una miqueta d'amanida també d'acompanyament. I per postre una brocheta de kiwi i pinya. Un altre exemple, crema de carbassa amb el remenat de xampinyons, un pa integral i el iogurt de postre, natural sense sucres. I un altre exemple, l'amanida de cigrons, un bistec a la planxa amb carbassó a la planxa i el iogurt de postre. A mig matí o a berenar, quins aliments podem incloure? Doncs anar alternant entre una fruita, un làctic i els fruits secs. Sempre aquests fruits secs que siguin de forma natural, crua, és a dir, que no estiguin ni fregits ni amb sal. També els podem torrar i millor torrar-los a casa. Aquí tenim un exemple de menú saludable que inclou l'esmorzar, el migmatí, el dinar, el berenar i el sopar. Aquests 5 àpats. A l'esmorzar, un got de llet semi amb el pa amb pernil dolç i una taronja. A mig matí, un iogurt amb avellanes. A dinar, l'arròs amb verdures i un salmó a la planxa amb la pera de postre. A berenar, una poma amb formatge fresc.
I a sopar, carbassó saltejat amb tomàquet, pollastre amb patata i un iogurt natural sense sucres de postre. Aquí trobem quins aliments recomanem i quins no. Pel que fa als grups dels làctics, quins recomanem? Doncs, com ja he dit, la llet semidesnatada, els iogurts naturals sense sucres i els formatges frescos i els tendres. Pel que fa als làctics, quins no recomanem com una alimentació saludable? Doncs el mousse, el flam, les natilles, els formatges semicurats, els cremosos, els que estan en porcions, la crema de llet, la nata, les salses com la beixamel. Pel que fa al grup de les carns, quines recomanem? Doncs les carns blanques, com ara pollastre sense pell, el conill, el gall d'indi. Els embotits, sempre que sigui un pernil cuit, pernil de gall d'indi cuit, traient el greix visible. Del grup de les carns sempre recomanem més les carns blanques, però una vegada a la setmana es recomana la carn vermella, com ara la vedella. Pel que fa a les carns que no recomanem, són aquelles carns més greixoses, com ara llonganissa, el bacon, la careta, les costelles, els preparats càrnics, com ara les hamburgueses, els embotits en general, com ara el xoriço, el fuet, mortadela, sobrassada, salami, etc. Els patés. Pel que fa als grups dels peixos, recomanem els peixos blancs i els peixos blaus. Més endavant especificarem una miqueta més. Pel que fa als que no recomanem, és el marisc, sempre que sigui en moderació, el caviar i els ous de peix no els recomanem, el peix enllaunat amb olis vegetals tampoc, els peixos fregits comercialment tampoc. Pel que fa al grup dels ous, recomanem els ous sempre que siguin bullits a la planxa o en forma de remenat o truita a la francesa. No recomanaríem aquelles coccions més greixoses com ara un ou fregit. Pel que fa al grup dels cereals, els recomanem tots tipus de cereals integrals i derivats, com ara el pa, les torrades, l'arròs integral, la pasta integral, l'espelta, la quinoa, el moresc, etc. La patata. I pel que fa als cereals que no recomanem, són tots aquells que estan fets amb farines industrials, com ara el pa de motlle, la pastisseria, com ara magdalenes, croissants, xurros, ensaïmades, galetes en general. I pel que fa al grup de les verdures i les hortalisses, les recomanem totes, ja sigui de forma crua i de forma cuita. Pel que fa als tubercles, com la patata al moniato i els llegums, recomanem tots. Moniato bullit o al forn, patata bullida i puré de patata, sempre que sigui fet a casa. Recomanem tots els llegums, com ara les llenties, els cigrons, els pèsols, els fesols, les faves. I quins tubercles i llegums no recomanem? Doncs les patates fregides, el puré de patata comercial, les patates chips, les llegums que estiguin estofades amb embotits molt greixosos. Pel que fa a les fruites, al grup de les fruites, quines recomanem? Totes. I quines no inclouríem en una alimentació saludable? Doncs hem d'evitar els sucs de fruita i les fruites dessecades. Pel que fa al grup dels fruits secs, els recomanem tots en moderació, sempre i quan estiguin de forma crua o bé torrada per nosaltres, com ja he dit anteriorment. Pel que fa als greixos, quin és un greix saludable? Doncs l'oli d'oliva verge extra, sempre per cuinar i en moderació. També trobem un greix saludable en els fruits secs. Pel que fa als greixos que no recomanem, doncs la maionesa feta a casa, les margarines, els olis vegetals, oli de coco, oli de palma, la nata i la crema de llet, les salses en general. Quins aliments no recomanem del que fa el grup dels sucres? Doncs les confitures, l'almívar, la xocolata, els pastissos, les galetes. Després aquí trobem altres condiments que sí que recomanem, com ara el vinagre, la llimona per amanir, beure aigua durant el dia. Altres aliments que no recomanem són els precuinats en general, els batuts de cacau, les begudes refrescants i el consum d'alcohol. No el recomanem durant l'embaràs, s'ha d'evitar. És recomanable evitar els edulcorants artificials durant l'embaràs. Aquí parlarem una mica sobre els micronutrients que hem de tenir en compte durant l'embaràs, com ara el iode, el ferro, el calci, la vitamina B12, la vitamina D i l'àcid fòlic. Pel que fa a l'àcid fòlic, recomanem el suplement diari de 400 micrograms d'àcid fòlic un mes abans i durant l'embaràs. On trobem l'àcid fòlic? Doncs els vegetals de fulla verda i fosca, els llegums i els fruits secs. Pel que fa a la sal iodada, al iode, perdoneu, on el podem trobar? Doncs a la sal iodada.
que recomana l'OMS. Com a molt, 2,5 grams de sal iodada al dia, és a dir, mitja culleradeta de postres. El que fa a la vitamina D, bàsicament l'obtenim de l'exposició solar. També la podem obtenir d'algun aliment, com ara els ous, algun làctic, ¿vale? Pel que fa a la vitamina B12, bàsicament la trobem en tots els aliments d'origen animal, com ara carn, ous, llet. La vitamina B12 només s'absorbeix dels aliments d'origen animal. Dels d'origen vegetal no s'absorbeix. Ara més endavant ho parlarem. Pel que fa als aliments rics en ferro, trobem aliments que contenen ferro, que són els aliments d'origen animal, com ara la carn i l'ou, i aliments d'origen vegetal que contenen ferro, com ara els cereals i llegums, com els cigrons, les llenties, la civada, fruits secs, com les ametlles i els festucs, verdures de fulla verda, com els espinacs i el bròquil cuit. Quins consells tenim per augmentar l'absorció d'aquest ferro que trobem en els aliments d'origen vegetal? Doncs amanir amb llimona. I per què? Doncs perquè porta vitamina C i fa que s'absorbeixi millor aquest ferro que el conté els aliments d'origen vegetal. També, un exemple, quan preparem les llenties que contenen ferro, no, d'origen vegetal, millor acompanyar-les de pebrot, de pastanaga, perquè porten vitamina A i fa que s'absorbeixi millor. I de postre, fer una fruita cítrica, com ara la taronja, perquè porta vitamina C i farà que s'absorbeixi encara millor. Sempre en els àpats que cuinem, doncs aquests llegums, aquests, no? Aquestes ametlles, sempre en aquests àpats que cuinem amb aliments que contenen ferro d'origen vegetal, hem d'evitar els làctics, el cafè i la xocolata, perquè fan que no s'absorbeixi aquest ferro d'origen vegetal. Sempre els cereals i els llegums deixant remull i anar canviant l'aigua per afavorir aquesta absorció del ferro. Pel que fa als aliments rics en calci, trobem aliments d'origen animal que tenen calci i també d'origen vegetal. Els d'origen animal, quins coneixem? Doncs els làctics, no? Un got de llet, formatge fresc, el iogurt natural, i aquí veiem els valors. I pel que fa les sardines de llauna amb espina, el que realment conté el calci és aquesta espina. Els aliments d'origen vegetal que contenen calci, que trobem? Col cali, els brots de nap, el bròquil, aquí veiem les quantitats de calci, els cigrons, la beguda d'ametlla enriquida amb calci, les ametlles torrades. Podem augmentar aquesta absorció del calci cuinant, torrant, germinant o fermentant els aliments. En el cas de que una dona gestant segueixi una dieta vegetariana, cal aconsellar sempre la suplementació de la vitamina B12 amb un suplement de 25 micrograms al dia o 1.000 micrograms cada 3 dies a la setmana. Llavors, una dona que segueixi aquesta dieta vegetariana no inclourà en la seva alimentació productes d'origen animal, com ara la carn vermella i els ous, que contenen aquesta vitamina B12. Per tant, en els aliments d'origen vegetal, la B12 no s'absorbeix. Llavors, sempre recomanem, amb una dieta vegetariana, suplementar aquesta vitamina B12 cada dia o 3 dies a la setmana amb 1.000 micrograms. Pel que fa a la seguretat alimentària, mengem els làctics sempre preferentment que siguin semideslatats, però hem d'evitar els formatges frescos que a l'etiqueta indiqui que estiguin fets amb llet crua. És a dir, sempre hem de mirar l'etiqueta dels formatges frescos i hem de veure que estiguin pasteuritzats, perquè si no poden contenir la listèria, que és un microorganisme que pot provocar danys greus als fetus. Per altra banda, una altra recomanació. Sempre hem de cuinar les carns i el pollastre suficientment per també evitar alguna mena d'intoxicació per algun microorganisme que pugui contenir. Hem de respectar les dates de caducitat, és a dir, no podem menjar-nos un producte caducat. En general, no podem menjar aliments crus d'origen animal, com ara els ous, el marisc, el peix com el sushi, la carn com el carpaccio. Hem de realitzar una correcta descongelació. I amb això què ens referim? Doncs quan un producte l'hem de descongelar, sempre s'ha de descongelar a la nevera. No ho hem de fer mai a temperatura ambient, sempre s'ha de descongelar a la nevera. Un cop descongelat l'aliment que ens hem de menjar, s'ha de coure correctament, és a dir, que estigui ben cuit. La congelació a baixes temperatures, a menys 20 graus, més de 48 hores, evita la transmissió de la toxoplasmosi en els embotits, en les carns crues i les carns curades. I de la transmissió de l'anisakis en el peix i en el marisc cru.
Pel que fa a les recomanacions de l'activitat física, cada dia hem de caminar entre una mitja horeta i uns 45 minuts. Aquesta seria una recomanació bàsica i principal. Llavors, també, a més, què podem fer? Doncs intentar moure'ns una miqueta més en el nostre dia a dia. I com ho fem? Doncs pujant i baixant les escales, anar a passejar per l'exterior, per la muntanya, per la ciutat, per la platja, anar a comprar caminant, anar als llocs caminant, no agafar tant el cotxe. A més, podem augmentar una miqueta més aquesta activitat física de manera més moderada, una intensitat més moderada, de 2 a 3 vegades a la setmana, com ara fent alguna activitat adaptada a l'embaràs, com exercicis de força adaptats a l'embaràs, natació també adaptada a l'embaràs, gimnàstica. Aquí tenim diferents exemples, no?, que es pot anar fent. Es podrien anar fent unes 10 repeticions cada dia d'aquests exercicis i anar augmentant poquet a poquet. Finalment, aquí trobem el recull de les recomanacions generals durant l'embaràs. Mengem cereals integrals. Hem de menjar 2 vegades al dia les verdures i les hortalisses, una en format cru i una en format cuit. Quan mengem les hortalisses de manera crua, s'han de rentar bé amb aigua abundant. Menjar de 3 peces al dia de fruita al dia. Menjar de 2 o 4 racions de làctics al dia i anar alternant entre la llet semidesatada, iogurt natural sense sucres i formatges frescos. Menjar de 3 a 4 vegades a la setmana les llegums, menjar peix de 2 a 3 vegades a la setmana i anar alternant entre peix blanc i peix blau. Sempre el peix blau conté aquest omega-3, però sempre millor prioritzar el consum del peix blau de peixos més petitets, com ara sardines i seitons, abans que escollir sempre la tonyina. I per què? Doncs perquè els peixos més grans, que siguin peixos blaus més grans, contindran més mercuri. Per tant, millor triar els peixos més petitets, com ara les sardines. Hem de menjar carn de 3 a 4 vegades a la setmana, preferentment que siguin carns blanques. Mengem ous de 3 a 4 vegades a la setmana, sempre que estiguin cuits de manera correcta, és a dir, que sigui un ou a la planxa, en forma de truita, en forma de remenat, un ou dur. Repartir la ingesta d'àpats al llarg de 5 o 6 àpats al dia, beure sempre aigua i no consumir alcohol, moderar el consum de sal i sempre millor fer servir la sal iodada. Ja hem comentat mitja culleradeta de postres al dia. I les coccions saludables, com ja he dit, planxa, vapor, microones, forn, bullit. En el cas de que es prengui un suplement de ferro, cal prendre la vitamina C. Exemple, doncs les fruites cítriques, amb taronja, amb kiwi, per millorar l'absorció. No s'ha de barrejar amb llet perquè dificulta l'absorció del ferro. Hem de limitar la cafeïna durant l'embaràs. Es poden prendre fins a 200 mil·lígrams de cafeïna al dia. Però aquí veiem exemples. Un cafè conté 100 mil·lígrams de cafeïna, una tassa de te, 70 mil·lígrams, i una llauna de Coca-Cola, uns 45. Llavors, sempre tots aquests productes, aquestes begudes, s'han de limitar durant l'embaràs. Les begudes energètiques estan desaconsellades. No s'ha de fumar ni prendre altres drogues.